Bien, almenys ha sigut un, jo crec que exemplar, s'ha fet una idea jo crec que molt clara del trastorn i bueno, per qualsevol comentari o pregunta de coses que no han quedat clares o de sobre l'aportació, doncs tenim uns minuts per fer-li al ponent. Se li resta importància a aquest trastorn. Almenys amb el meu, perquè jo tinc aquest llibre. I no m'importa. A nivell institucional no sé si et puc respondre perquè... Però bueno, sí que és un trastorn que possiblement doncs durant molt de temps ha passat desapercebut en certa manera perquè bueno, realment és un trastorn costós de tractar, on, com ja he comentat, doncs, les persones que treballen amb aquest trastorn doncs, han de rebre una formació, etcètera, etcètera, no? I potser s'han dedicat més atenció amb altres trastorns. Eh? Però com tu dius, existeix, no? I s'ha de fer alguna cosa, no? Et diuen, això no, res, això de... li treuen importància cada vegada que tens una crisi i demanes una nova visita i llista d'espera, dius, quan m'han donat la visita ja se m'ha passat el que hi brot. Cap a jo ho considero així, entre cometes. Bueno, sí, pot haver passat això, eh? Però de totes maneres, el que sí que jo puc parlar més des de la meva experiència clínica, diríem, doncs sí que cada cop hi ha més personal, més professionals formats amb el tractament d'aquests pacients. Avui en dia n'hi ha diverses unitats, grups de terapeutes treballant com a grup i formats en el tractament del trastorn límit. I per tant una persona amb aquest trastorn doncs, té diverses opcions de poder rebre el tractament que necessita. Vull dir que amb això sí que hem avançat bastant. Encara s'ha d'avançar bastant més, també és veritat, però estem jo crec que en una línia interessant i positiva. Gràcies. Hola, a mi m'ha encantat la ponència, m'ha semblat no? Una bona visió i a mi m'ha generat dubte, comentaves la importància de l'estructura en el que és el tractament no? I entenc no? La dificultat i la importància en un trastorn límit justament de l'estructura i les dificultats que pot tenir. Però llavors em xocava amb el fet de la dificultat en adaptar-se o la positivitat, bueno, potser jo ho he entès malament, no? Lo positiu que pot implicar un centre penitenciari, que també és l'estructura. No? És per si ho podies explicar una miqueta més, l'estructura en el tractament i què pot suposar una estructura penitenciària. Sí, sí. Clar, aquí jo em referia a l'estructura del tractament. No? El tractament ha de ser estructurat en el sentit de que hi ha d'haver un balanç no? Entre el que seria les inquietuds de la persona en si, els problemes que té el dia a dia, per exemple, i uns objectius de tractament. Moltes vegades, amb els pacients amb trastorn límit, si no tinguéssim aquesta estructura, passaríem el dia discutint sobre el que els ha passat aquella setmana. I això no té gaire de terapèutic. Eh? Pot ser contenidor, però no és terapèutic. I aleshores, hi ha d'haver una estructura en què hi ha d'haver uns objectius, s'han de comprometre a una sèrie de coses. El terapeuta ha de respectar també una agenda de coses que ha d'anar fent. Si algú es desvia, per exemple, un terapeuta es desvia del tractament, això el grup de consulta que he comentat, no? Aquest grup de supervisió, s'ha d'encarregar de que això no passi. Eh? Perquè jo diria que en qualsevol trastorn de la personalitat, però en especial amb el trastorn límit, en què tu deixes de tenir una estructura, el tractament no funciona i probablement tu t'acabes angoixant. Llavors, l'estructura, per exemple, la teràpia dialèctico-conductual està molt present sempre, eh? És a dir, des de la puntualitat a les sessions, avisar si no vens, des de, per exemple, doncs, tractar dintre de la sessió els comportaments que interfereixen amb el tractament, val? Tot això està molt present. Evidentment, dintre de presó hi ha una estructura, eh? Però aquesta estructura
en concret potser no és positiva, amb aquests pacients. Per tant, s'ha de també arribar a un equilibri, en aquest sentit. Però jo em referia més a l'estructura del tractament, sí. Val? I, per exemple, nosaltres el que fem amb els pacients amb trastorn límit, amb teràpia delticoconductual, és això, no? Ara mateix, en l'hospital on jo treballo, els estem oferint doncs, un tractament setmanal de 2 hores i mitja, amb una agenda molt concreta, es treballen una sèrie de qüestions molt concretes, durant 6 mesos, és això una mica el que... Sí, però no seria una estructura dintre dels objectius terapèutics. És a dir, si tu fas venir el pacient sempre ve a la mateixa hora, sempre tens el mateix lloc, és superpuntual, però parles de qualsevol cosa, això no té per què ser terapèutic. Llavors, el pacient ha de saber molt bé a què ve el tractament, s'han de tractar les coses que s'han de tractar, sap que té un espai per si hi ha alguna crisi, l'ha de respectar, és aquest tipus de coses, des del punt de vista terapèutic. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per la teva exposició. Has comentat en algun moment que una de les coses importants a fer amb els staff, amb els equips que treballen això, és conèixer, detectar. Com que tu ara ja tens una experiència de com funciona, com a mínim, una de les presons que tenim aquí a Catalunya, sí que m'agradaria que aprofundir-nos una mica en aquesta realitat. I quines coses creus que des de la vida quotidiana el personal de seguretat que està en contacte diari amb aquestes persones, el personal de tractament, els equips de jurídics, jutges, fiscals, que després han de donar o no permisos, sortides, tercers graus, llibertats condicionals, etc. Quines serien aquelles coses que tu detectes que hi ha carència en quant a, un, a la detecció i dos, a la formació per poder tractar quan un ja existeix aquest problema. Les persones, no ho dic. Sí. No, que les persones que viuen amb ells, que no són... Vale. Sí. Jo el que he pogut veure fins ara és que, clar, hi ha una carència important en quant a l'avaluació perquè no s'estava fent, llavors la carència és absoluta, no? Moltes vegades els funcionaris deien aquesta noia té un TLP, però té un trastorn límit, però ningú l'havia avaluat i era una qüestió potser més del boca a boca que no d'una avaluació, no? Però per altre costat, és veritat que moltes d'elles, de les funcionàries, per exemple, doncs, estaven molt angoixades, primer perquè no sabien si ho feien bé, si no ho feien bé, no? I una de les coses així de la vida quotidiana que tu comentaves, que a mi també em passa, és que una de les coses que més m'estressa és haver de prendre decisions constantment, no? I aquesta és la impressió que tu tens quan treballes amb un trastorn límit i no tens aquesta sistemàtica o aquesta protocolització de les teves actuacions, que tu has d'estar decidint tota l'estona què fer, no? Una de les coses que es pretén amb la formació és que cadascú, en el seu nivell de responsabilitat i d'actuació, doncs, sàpiga o tingui unes línies d'actuació que siguin consensuades i que minimitzin l'estrès d'haver de prendre decisions constantment. Que això al final és el que t'acaba desesperant amb aquestes pacients. I jo crec que és una mica la línia que s'ha de plantejar. Quan aquestes internes o les pacients amb trastorn límit veuen que tothom sap el que els hi passa i saben actuar, normalment, elles ho valoren molt positivament i aquesta escalada emocional que a vegades es produeix, doncs es redueix immediatament. Perquè en definitiva és una validació el que estàs fent. No sé si t'he contestat molt bé, però... Sí. Bueno, en general, totes les persones. Bueno, sí, doncs una mica això seria, no? Potser saber com actuar davant de certes crisis, de certs actes com pot ser les autolesions, per exemple, conflictes entre internes, quan han de reforçar i quan han de castigar, no? Aquest és un dubte habitual. I quines conseqüències pot tenir això?
com treballar en equip també és una qüestió important, que a vegades tots volem treballar en equip, però després quan tenim l'oportunitat resulta que no sabem fer-ho molt bé, no? Això també ha d'estar bastant sistematitzat i evidentment tenir eines en quant al maneig terapèutic, eh? Això ja em refereixo a les persones potser que han de treballar directament a nivell terapèutic, doncs conèixer el tractament, rebre cert entrenament i bueno, seria una miqueta això, potser. El procés d'aprovació, el procés d'avaluació. Hola, bona tarda. Jo des de medio ver amb adolescents l'experiència, a mi em diu que com que no els diagnostiquen perquè no tenen 18 anys, els atiborren de pastilles, llavors consumeixen, la festa llavors ja és enorme, destrossen la família, i llavors quan estan en tots aquests ambients, llavors ja... Perquè si no he sentit que diguessis res de pauta farmacològica. Vale. Aleshores, ho proven tot, i la solució, per exemple, a la xarxa de fa aquest estiu va ser senyora Campil, el pany de la porta de la mare de la criatura. Aquesta va ser la solució i mai he sentit res, i n'he portat diversos, de grups de teràpia i a la xarxa pública no. Ja he apuntat que estàs a la noia, però... Sí. Que tristament dic que en el mòdul de sent, per molt que diguis que ja s'ha de diagnosticar, sí, a part de que barreja moltíssim tots els altres trastorns, no? Sí. Però que realment són situacions dificilíssimes per les famílies, eh? Uh-huh. I acaben moltes vegades a centres, el que deien, a centres normalment van bé, no sé per què serà, normalment van bé, però quan surten torna la festa. I és un problema que jo crec que no... Gràcies, eh? Merci, merci. Del tema farmacològic que comentaves, no he comentat res perquè, bueno, jo soc psicòleg i no em vull ficar amb el tema farmacològic perquè realment no hi entendria, no? Però sí que he de dir que les guies clíniques, sobretot, per exemple, aquesta revisió de la Cochrane que he comentat, és molt explícita amb això i diu que no s'hauria de tractar aquests pacients farmacològicament, no? A la pràctica passa una altra cosa, com tu dius, perquè el tractament farmacològic amb aquestes persones és molt simptomàtic. Llavors, clar, si tu ve un dia amb ansietat, doncs li dones un ansiolític, resulta que la setmana que ve està deprimit, li dones... Evidentment, els psiquiatres això ho fan amb tota una bona fe, diríem, eh? No és una crítica a la psiquiatria, eh? Però és el que ens trobem. De fet, nosaltres vam fer un estudi així molt casolà, allà al nostre centre, i la mitja de fàrmacs que portaven els nostres pacients eren, no sé, 6 o 7 fàrmacs, psicofàrmacs, que són bastants diferents, sí. Per exemple, sí, les guies clíniques sí que són molt clares amb el no ús de benzodiazepines amb aquestes pacients, i això tampoc passa, és habitual trobar-te una, dos o tres benzodiazepines amb la pauta d'aquestes pacients. I en quant al tema de l'adolescència, la teràpia dialèctico-conductual té una adaptació per a adolescents. Ara m'has pillat perquè no sé si... Sé que es fa a algun lloc aquí a Catalunya, no sé si és el Clínic, no crec que és el Clínic, s'està fent grups d'adolescents. Aquest tractament és com el d'adults, però té diverses adaptacions. El contingut està adaptat perquè ho puguin entendre i en les sessions també van els pares, que això és molt, molt interessant. Aleshores, aquest tractament funciona bé, també. Hi ha diferents estudis que mostren que és un tractament efectiu. Però sí que és veritat que durant l'adolescència es barregen moltes coses, i a vegades pot fer por el diagnòstic d'aquest trastorn, no? Però, com he comentat abans, la proposta, el que s'està proposant és que s'hauria de diagnosticar, perquè això obriria la porta, primer, a veure quina és la incidència, no? I després, doncs, per proposar un tractament o d'una altra manera, com tu deies, perquè es pugui fer aquest tipus de tractament a més llocs, perquè clar, si tu mires i resulta que hi ha molt poques persones diagnosticades de TLP abans dels 18, doncs els gestors et diuen, bueno, si no hi ha pacients, perquè hem de fer obrir recursos de tractament, no? Per tant, és important aquest fet, sí. Però és un període especialment... Per un costat és complicat, per l'altre és una oportunitat. Nosaltres, també lligat amb la medicació, nosaltres, per exemple, el que hem vist és que el pronòstic de pacients
entre 17 i 18 anys, nosaltres treballem amb adults, no? Però a vegades ens daríem amb 17 o així. Llavors, quan agafem aquestes pacients que no tenen exposició pràcticament farmacològica i fan el tractament, milloren moltíssim. En canvi, quan ens arriba ja una persona de 40 anys que ha fet no sé quants tractaments abans, que porta molta exposició farmacològica, aquí costa més. Llavors, contra abans comencis, millor pronòstic. Sí, sí. Daniel, relacionat amb el que parlàvem ara, jo volia comentar que fa 15 anys, quan vaig acabar la carrera de Psicologia, que es començava a parlar de l'IS2 i no ens recomanaven fer diagnòstic d'IS2 a l'adolescència. Llavors, el que volia demanar és a partir de quina edat l'esteu diagnosticant, això per un costat, i per l'altre, si en els joves, en els adolescents, la simptomatologia despunta més d'una banda o d'una altra. Això més que res pels professionals que treballen amb joves, perquè puguin tenir més eines observacionals o de cribatge, no? Sí. Sí, és veritat, el de l'EIS 2, perquè de fet fins al DSM-4, el TR ja no ho sé, però des del DSM-4, un trastorn de personalitat no es podia diagnosticar abans dels 18. Amb això el DSM-5 és més laxa, i llavors es podria fer el diagnòstic a partir dels 16 anys. I en quant als símptomes de l'adolescència, jo no sóc un expert en això, perquè ja he comentat que treballo amb adults, però sí que, pel que conec, una de les qüestions importants aquí seria les conductes d'autolesió no suïcides. De fet, aquest és un factor que despunta, igual que el trastorn límit, en quant a l'edat, que té algunes similituds. De fet, hi ha propostes que diuen que potser les conductes d'autolesió no suïcida serien un precursor que estaria indicant que aquella persona podria tenir un trastorn límit. Nosaltres estem fent alguns estudis amb aquesta idea. I el tema del consum de substàncies, probablement. Serien els dos factors així més interessants. Però sobretot, a vegades en el trastorn límit no és tant el que fan, perquè per exemple les autolesions són bastant comuns en la població general. Amb adolescents, doncs un 30-40%, depèn de l'estudi, d'adolescents s'autolesionen en algun moment, i això no té per què ser sinònim de psicopatologia. Per tant, no és tant que t'autolesiones, sinó la funció que té aquesta autolesió. Si tu, un adolescent, s'autolesiona per regular-se emocionalment, perquè no té unes altres habilitats davant d'una frustració, aquest tipus de funcionalitat et podria indicar. Si consumeix drogues també a vegades pel mateix motiu, i no és una qüestió de pertany a un grup o de sensation seeking, per exemple, així, això també et podria fer pensar, no? Vull dir que seria una miqueta la funció que té aquell comportament, pensant una mica en el diagrama que jo he posat, no? d'habitació emocional, d'habitació experiencial, etc. Això serien coses que farien pensar en un trastorn límit, o dit d'una altra manera, si no li podem dir trastorn límit, trastorn d'irregulació emocional, que seria una alternativa. Que de fet és com li diu la FIA 10. Hi ha temps per una última pregunta, si algú vol intervenir. Bé, doncs si no, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i fins aviat. Gràcies.